La festa major d'Esplugues, que se celebrarà aquest cap de setmana, no tindrà pregó per primera vegada des de l'any 2001. L'Ajuntament no ha acceptat la proposta de seguici de la coordinadora d'entitats perquè des del consistori consideren que contenia un element partidista que podia generar malestar entre la ciutadania. I aquest element no és un altre que la geganta exiliada, alient al patrimoni cultural de la ciutat des de la perspectiva del govern municipal. Per la seva banda, des de la coordinadora asseguren que aquest no ha estat el motiu principal del conflicte i recorden que l'equip de govern no havia inclòs dins el programa de festa major les activitats que havien presentat. D'aquesta manera i seguint el protocol, l'Ajuntament ha considerat que sense seguir -se del pregó no hi pot haver pregó. Una decisió que al final acaba perjudicant els veïns i veïnes d'Esplugues, encara que cal recordar que en les darreres edicions de les festes de Sant Mateu el pregó s'havia convertit en un focus de xiulets i escridesades cap a l'equip de govern, que sovint incomodaven el pregoner mentre feia el seu discurs. primer dia de vaga de pilots de Ryanair, els treballadors han convocat aquesta protesta per mostrar el desacord amb el tancament de les bases de Girona, Tenerife Sud, Gran Canària i Lanzarote. L'aturada s'allargarà fins al 22 de setembre i coincidirà amb la dels tripulants de cabina, convocada per aquest divendres i diumenge. Segons el sindicat espanyol de pilots CEPLA, la decisió de la companyia irlandesa podria comportar d'acomiadament de 500 empleats, entre ells 150 pilots. L'aerolínia ha qualificat la protesta de lamentable i injustificada i ha assegurat que la majoria dels pilots i de la tripulació de cabina seguirà els torns de treball establerts i no donarà suport a l'aturada. Per tant, la previsió de Ryanair és que els vols superen amb normalitat. D'altra banda, l'empresa ha convidat els sindicats a reprendre les negociacions, ja que la decisió de tancar les bases no es canviarà per moltes vegades sense sentit que es convoquin, han assegurat. El govern aprova un decret llei que autoritza la creació de 750 places del cos de Mossos d'Esquadra i 250 places del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya aquest 2019. Amb l'aprovació d'aquest decret es pal·liarà el dèficit estructural en les plantilles dels dos cossos. Les noves 750 places, sumades a les existents, a més dels 454 nous Mossos de la 32a promoció del passat mes de juny, eleva la xifra fins a les 1.954 places noves. Pel que fa al cos de Bombers, les 250 places sumen a les 250 aprovades també al desembre de 2018. Així, el total de places arriba a les 2.856, que permetran cobrir les mancances que arrossega el cos. Una xifra que està recollida en el Pla Estratègic 2017-2022 en quant a personal per apal·liar l'envelliment dels agents. Amb motiu de les festes de la Mercè de Barcelona, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya reforçarà el servei a les línies urbanes les nits de divendres 20, dissabte 21 i dilluns 23 de setembre, a la línia Llobregat-Anoia, Ferrocarrils oferirà servei ininterromput amb un interval de pas de 20 minuts a la línia L8, Molí Nou, Ciutat Cooperativa. D'altra banda, la nit del dimarts 24 de setembre, coincidint amb la celebració del Piro Musical de la Mercè, es reforçarà el servei amb dues circulacions de la línia L8 amb sortida de l'estació de Plaça Espanya a les 11 menys 5 minuts i a les 11 i minuts. Els usuaris de FGC podran seguir la informació actualitzada del servei a través del perfil de Twitter de Ferrocarrils de la Generalitat. De la mateixa manera, el web i l'aplicació per a mòbils de Ferrocarrils informaran de les possibles alteracions en la circulació dels trens. Amb l'objectiu d'agilitzar la mobilitat a la ciutat durant les seves festes, s'amplien els horaris dels diferents operadors de transport públic a Barcelona. Així, les línies T2 i T3 sentit Baix i la T4 i T5 direcció Bassós estaran en funcionament des de les 5 del matí de dissabte 21 fins a les 12 de la nit del dimarts 24. D'aquesta manera, Trump posa a disposició mitjans addicionals per facilitar els desplaçaments dels ciutadans durant les nits de les festes de la Mercè, per possibilitar l'arribada als diferents punts de la ciutat on s'hi realitzen activitats. Entre les dues i les cinc de la matinada, la freqüència de pas de la línia T4 serà de 20 minuts i de la línia T5 de 30 minuts pel tram -Bassós. Pel que fa al tram baix, la freqüència serà de 15 minuts a les línies T1, T2 i T3 que realitzen un tren comú de 6 quilòmetres i transcorren pels municipis de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Esplugues de Llobregat, Cornellà de Llobregat, Sant Joan d'Espí, Sant Just d'Esvern i Sant Feliu de Llobregat. Les línies T1 i T6 realitzaran el servei en el seu horari habitual. Els preus dels lloguers es disparen al Baix Llobregat, segons les dades recollides pel Departament d'Estadística de la Generalitat, a partir dels contractes signats des de 2005 i fins a 2018, és a dir, en els últims 13 anys, el preu del lloguer d'un habitatge a la comarca ha pujat un 28,4%. De fet, a finals de 2018, el preu mitjà de lloguer d'un habitatge era de 743,15 euros, molt lluny de la mitjana de 2015, que se situava en els 578, ,7%. 73 euros i prop del seu pic màxim que es va aconseguir en 2008 amb 744,29 euros. A tall d'exemple, a finals de 2018, llogar un habitatge a Sant Just d'Esbert costava 1.058 euros de mitjana, pujant un 26,42% més des de 2005. D'aquesta manera, aquesta localitat es converteix en la més cara de tot el Baix Obregat per a llogar un habitatge, i a l'extrem oposat, Martorell resulta ser la ciutat més barata de tota la comarca on llogar, amb un cost mitjà de 574,79 euros. Les cireres de Sant Climent seran la imatge protagonista del calendari solidari dels Mossos per al 2020. Així, el municipi serà present el mes de maig, enmarcat en la temàtica de l'alimentació saludable, que serà l'argument del mateix. Una fita impulsada per la regidoria de solidaritat i gent gran. Els beneficis obtinguts de la venda del calendari es dedicaran a la Federació d'Associacions de Familiars de Malalts del Seimer de Catalunya. L'objectiu, un cop més, és assolir el màxim nombre de vendes de les 18.000 unitats que s'editaran. La presentació del calendari es va realitzar el passat dimecres al recinte modernista de Sant Pau, a Barcelona, i va comptar amb la presència de la fotògrafa que ha fet la donació de la imatge, Sabina Torres, juntament amb l'alcalde de Sant Climent, i Isidre Sierra, i el conseller d'Interior, Miquel Buc, i de la presidenta de la FAFAC, Imma Fernández. Des de l'Ajuntament han volgut destacar el compromís de Sant Climent envers a les persones afectades pel càncer i les seves famílies i per les persones que treballen per la seva atenció. L'anunci de la convocatòria d'eleccions generals pel proveïdor de novembre no ha sentat bé a la ciutadania. Yo creo que no están tomando el pelo, porque con tantos partits polítics que no se pongan de acuerdo ninguno, con la edad que tengo, que son 68 años parece que se está encachoneando de los ciudadanos. Encara que hi ha qui posa nom i cognom el que creu responsable dels nous comissis... Jo, bajo mi punto de vista, de Sánchez. Altres pensen que la culpa d'arribar a eleccions és de... De todos, porque todos tienen eh, responsabilidad y todos tienen en su mano el poder llegar a acuerdos. Jo pienso que son todos los partidos, todos, eh? Porque con todos los que hay, que no se pongan de acuerdo, eso es muy grave. Para mí es muy grave. També pensen que si el dia 11 de novembre hi ha una situació similar i continua el dubte de poder formar govern... Espero que no se dé esa situación, pero tendrían que, que sentarse, encerrarse y hasta que no lleguen a un pacto no salir. Yo lo primero que haría era, no sé, reunir, reunirse todos y, y, y hacer un conjunto de, la, de tomar una solución en todo ese sentido para que no se vuelva a repetir más, porque ya llevamos mucho tiempo así. que ni uno ni otro se ponen de acuerdo y eso no es, eso no está bien nos están dividiendo completamente no por la independencia ni mucho menos sino en, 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 paí, en el país entero completamente si no formaran gobierno ya sería para pa colgar los a todos pues tendrían que hacerlo ya de una vez por todas también la ciudadanía es crítica la despesa que suponen una selección es que ahí vienen las consecuencias ahora que no se piensan en la repercusión que puede tener eso para gente que lo necesita y ellos no no eso no lo entienden. Hay mucha gente que lo necesita y están gastando un dinero tontamente. Veurem si al final els resultats de les eleccions que els partits esperen són els que es preveuen o s'emporten una sorpresa com a resposta del descensís de la ciutadania. García Faura ha posat en marxa un projecte que ha anomenat a la feina en bici. Es tracta d'una iniciativa que ha permès la cessió de dues bicicletes elèctriques i tres mecàniques plegables a cinc treballadors de l'empresa. El projecte ha arrencat aquest dimarts en el marc de la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible i Segura. Amb aquesta mesura eh, pues, eh, aconseguim eh, més, evidentment, col·laborar amb la mobilitat sostenible, però a més a més pues, bueno, aconseguim que els nostres treballadors pues, milloren la seva condició física. No? Eh, eh, la bicicleta ajuda a la, a la musculatura, ajuda a la capacitat aeròbica, per tant és un efecte exercici cardiovascular. Les cinc persones beneficiàries, de fet, no només faran servir les bicicletes per desplaçar-se fins la feina, sinó també dins de la jornada laboral. Per si a favor, se li dues naus i la nostra secció, que és la del ferro, està uns quantes naus més cap allà i llavors al llarg del dia pues, sempre s'acaben perdent els minuts o els desplaçaments aquests que s'han de fer peu o agafar el teu cotxe particular per desplaçar-te a l'altra nau o que són petits desplaçaments però que al llarg del dia són uns quants, tant com per part nostra com els de la nau principal i llavors hem decidit que potser la bicicleta és un transport més sostenible. Jo vivo en Calafell, entonces cojo el tren y entonces como tengo pues un kilómetro ahí en Calafell, dos kilómetros aquí para andar, pues de coger la bicicleta me va a venir bastante bien para ganar tiempo, ¿no? Y, y no llegar tan cansado también y, y la calor en verano se ha pasado bastante mal. La iniciativa ha estat possible gràcies a un projecte finançat per l'àrea metropolitana de Barcelona a través del programa Biciempresa. L'Ajuntament de Molins de Rei ha aprovat el nou cartipàs municipal en el qual ha estat el primer ple de la legislatura 2019-2023. Durant la sessió també s'ha aprovat per unanimitat que les convocatòries del ple passaran a ser a les 6 de la tarda, una mesura que pretén millorar la conciliació de la vida política, laboral i familiar. A més, com ja va anunciar l'equip de govern, s'ha determinat que tots els seus regidors seran tinents d'alcalde. El primer, Miguel Zaragoza, qui també, juntament amb l'alcalde Xavi Paz, serà representant de Molins de Rei a l'àrea metropolitana de Barcelona. Esquerra Republicana ha decidit votar en contra d'aquest últim nomenament, alegant que la decisió no representa que el partit governa en minoria. Per altra banda, la majoria dels grups municipals han donat suport a la nova estructura organitzativa de l'ajuntament, un nou organigrama que està dividit en tres grans àrees: l'àrea de serveis centrals, promoció de la vila i economia, l'àrea de serveis a les persones i l'àrea de sostenibilitat i territori. Per tant, s'han fusionat les antigues àrees d'IPEL, destinada al desenvolupament i la promoció estratègica local, i la de serveis centrals, una mesura pro que no ha agradat a Junts per Molins, que ha demanat un replantejament al govern. No la magnifica, sinó que la dilueix. Un altre dels elements de debat sobre el nou cartipàs municipal han estat el nombre de regidories i la seva denominació. En aquest sentit, la representant de Molins Camina, Anna Aroca, ha valorat que es tractava d'una estructura massa ambiciosa. En aquesta línia, la candidatura d'Unitat Popular ha demanat que alguns regidors tinguin dedicació exclusiva i ha celebrat que l'alcalde es dediqui únicament a l'alcaldia. A més, ha considerat positives les regidories noves que ha creat el govern. Calen bons regidors i regidores amb disponibilitat i dedicació. Gerard Corredera, de Molins en Comú, també ha reconegut la nova estructura del consistori. No obstant això, ha lamentat la reducció de l'àrea de sostenibilitat i territori, una posició que també ha adoptat la CUP. Havien d'haver dotat amb, més, amb regidories més específiques, amb contingut. El govern municipal ha constatat que són conscients d'algunes disconformitats i han assegurat seure i dialogar amb la resta de grups municipals les pròximes setmanes. D'aquesta manera, també destaquen que serà imprescindible el debat per determinar quines són les activitats i activitats actuacions necessàries per acordar el pla d'actuació municipal. Hem de seure amb molta gent i parlar i negociar. A la sessió també s'hi han validat les atribucions plenàries a favor de la Junta de Govern local i els representants als òrgans col·legiats supramunicipals. De moment ha quedat pendent d'aprovació la convalidació del nomenament del personal eventual directiu d'àrees o serveis complexos. I com És la nau lateral de l'antiga fàbrica de Can Trinxet. L'estructura de l'edifici es va consolidar fa uns anys i ara l'àrea metropolitana de Barcelona licitarà les obres que han d'adequar aquest espai i els dos patis del recinte. Es reforçarà la coberta de la nau i es dotarà de serveis com aigua, llum i ventilació. Així es podran tornar a acollir activitats socials i culturals, com ja s'havia fet abans que s'esfondrés un dels porxos de Can Trinxet el juny de 2018. Gràcies a aquests petits petites obres que es faran en aquest, en aquest projecte d'obra, doncs sí que podem recuperar algunes de les activitats que s'havien fet fins fa un parell d'anys. De moment les activitats serien, evidentment, compartides o impulsades des de, des de la regidoria del districte o la regidoria de cultura, en aquest cas. L'anunci de licitació ha estat ben rebut per la plataforma Can Viu, que fa uns mesos va obtenir el permís municipal per dinamitzar el solar posterior del recinte, on ha muntat un hort urbà i organitza activitats com ioga o xerrades. Tenim projectes que necessitem un sostre. I és un primer pas que entenem que és bo donar fruits a la, la lluita veïnal. Sobretot per això, perquè s'ha aconseguit doncs, que a través de la lluita veïnal s'hi hagi arribat en aquest pas. L'adequació de la nau lateral i els patis només serà un primer pas. Després serà el torn d'un projecte més ambiciós per rehabilitar tot Can Trinxet i decidir què s'hi farà. Des de la plataforma proposen que el recinte es converteixi en un espai autogestionat, mentre que l'Ajuntament vol seguir reunint-se amb veïns i entitats per definir-ne l'ús. És evident que parlarem i la gent ho sabrà i i, i podrà dir la seva, però, però serà un procés compartit i sobretot decidit dintre de les prioritats del govern municipal. La intenció no és decidir que un equipament de les característiques de Can Trinxet o qualsevol altre sigui decidit a banda davant d'un procés participatiu. El propòsit final és que Can Trinxet sigui del barri, dels veïns, que la rehabilitació del patrimoni de l'Hospitalet no es perdi i que puguem donar una, un espai al veïnat. Les obres d'adequació, que s'espera que comencin en els propers mesos, tindran una inversió d'uns 600.000 euros i un termini d'execució previst d'aproximadament un any. A la fàbrica de creació Fabra i Coats, al districte de Sant Andreu de Barcelona, hi trobem l'estudi de l'artista plàstica Irma Marco. Les seves creacions acostumen a ser site específic, és a dir, pensades per l'espai on s'han d'exposar i parteixen sempre de materials ja existents. Ho fa per una qüestió de sostenibilitat. És com no intentar crear coses noves de ser eh, constantment, sinó aprofitar coses que ja existeixen, que tenen un contingut, i a partir d'aquest contingut pot ser afegir noves capes de significat, eh, també per qüestionar aquesta idea de, de concepte únic, història única, etc. perquè m'interessa molt doncs, totes les històries que són més aviat no hegemòniques. En la seva línia de treball, Marco exposa ara a la Galeria Hospitalenca Tangen Projects LIR, Liberación i Reparación, és una reflexió sobre la dependència tecnològica, sobretot dels dispositius mòbils, amb un enfocament irònic i alhora crític, però sense caure en el catastrofisme. Una de les obres és aquesta paret amb mòbils submergits en aigua micel·lar i aigua beneïda. És una ironia perquè, clar, aquests dispositius són dispositius mòbils que ja estaven trencats, que han anat recollint durant tot un mes a diferents persones que estaven interessades en col·laborar amb el projecte i, i evidentment són com una mena de cadàvers submergits en aquesta solució que mai no, farà, no els hi farà res positiu. Doncs és aquesta una mica com la metàfora de, de com podria ser la societat actual no? amb aquesta constant necessitat de de reparar-se, d'alliberar-se, d'estar de sempre a l'última, etcètera. L'exposició es pot visitar fins al 4 d'octubre. Fins llavors s'han programat un cicle d'activitats paral·leles que van des d'un workshop aquest dissabte fins a una performance el dia 28 de setembre.